S'acosta a l'hora del sopar i els voltants del mercat ja estan plens de gent. Avui es toca els jubilats i com cada any esta ciutat té sempre molt bona resposta. Apleguen les 9:30 i és el moment perquè cadascú arreplegui l'entrepà i la beguda. En total es repartiran vora 800 entrepans en un sopar que cada any és una excusa per reunir-se amb els amics. Això és una meravella. Per lo menos tenim un poc de licient, no? No te pareix? Que tenim dret a tindre un poc d'amplitud? Lo que pasa es que no mos donaven la orden de que es començarem a sopar i la dona Dio. Molta gent que dona una imatge al mercat de ple absolut i sobretot d'estar passant-ho bé i en la millor companyia. Les amigues i a passar-se-ho així bé entre tots i bona germanor. Estem tot el grup d'amigues i coneguem a totes les que venen jubilades perquè anem a ballar i escolta, i és un regal que mos fa l'Ajuntament que la veritat que ho agraïm perquè venim sense fer sopar i sense fer res i venim amb molta alegria i a passar-s'ho bé. Este sopar tots els anys. Tots els anys venim des de que fa 20 anys quasi que estem així. I el del càncer també, perquè mos agrada molt. Està tota l'edat de nosaltres. Jo tinc 81 anys, eh? Jo tenim l'edat ja per vindre i on hem d'anar? Pues a d'estos sopars per entrar així un ratet de casa, que fa molta calor. I clar, pues, estos sopars sempre cauen bé. Per això venim i ja tenim ja l'edat, pues, ja venim ja així. Jo ja tinc vora 80 anys, ja en tinc 80, i és que... I la meva dona també és 75. Per a passar-ho bé i divertir-se un poquet. I ja s'enjuntem els amics i ho passem ràpid, ho passem bé. Per passar el ratet, passar-ho bé, perquè solo se vive una vez. Hi ha que aprofitar-ho tot. El que se mai no torna. Així no, no. I així no és que així venim a passar en acabant a ballar i a passar la nit. I el que millor vaig és el que han d'agarrar. El mal ja vindrà. I és que no s'ha de deixar passar cap oportunitat i per això moltes de les persones que han vingut esta nit també han assistit a altres actes de les festes. L'altra nit anem ahir sopant del càncer, lo del càncer, i ja, pues, esta nit lo mateix. I l'altre dia també la paella, ahir és també. La nit és per sopar, però molts ja estan pensant en el que ve després. I sopar i ballar, si m'hi algun ballador. L'espectacle l'han organitzat des de la mateixa associació. Els primers en actuar seran els que participen en gimnàstica saludable. Han preparat diferents taules al llarg de l'any i ara volen ensenyar-les a la resta de veïns. Seguia l'espectacle a ritme de batucada. És el grup de música del taller que es posava en marxa enguany. Tot seguit es feia entrega dels premis amb els quals es reconeix als participants del sopar. L'home més major, amb 85 anys, va ser Enrique Llorenç. Enhorabona per aquests anys. Se queda sin vosaltres i s'espera. La dona més major, Teresa Roca, amb 86 anys. I tres matrimonis empataven amb 54 anys casats. Es donava pas així a la segona part de la nit. Daniela Huerta recitava el seu poema dedicat als majors. Se trata bien a los ancianos con amor singular, pensando en que nosotros caminamos hacia allá. Després, les actuacions de Mari i Juanma que obrien amb una cançó de Pimpinela. Bernal començava amb un pas doble. Cosa que jamás me podrá conceder que pare el tiempo o el curso del río. Tú reinabas detrás de la barra del único bar. I també passaven per l'escenari Daniel Folgado amb Sabina i Manolo, una nit d'actuacions que tancaven un mes de festes al parc.